Tot seguit, la companya Anna Oliver llegirà el manifest unitari signat per el conjunt d'entitats i també per infinitat de persones a títol individual. Veritat, justícia, reparació. La destrucció i ocultació de proves de l'extermini franquista, malgrat els anys transcorreguts des de la mort del genocida Franco i de la instauració de la democràcia, continua fins avui. L'obstrucció a la veritat creix amb subtilesa. Els casos dels xiquets i xiquetes furtats durant el franquisme que presenten recentment els mitjans de comunicació no representen de cap manera la magnitud ni el sentit de la tragèdia. Aquests nens i nenes d'ara són víctimes del negoci en què el franquisme va convertir la fase final d'extermini. Els casos de xiquetes i xiquets furtats durant el franquisme, denunciats recentment, són casos posteriors, en la seva majoria a 1960. Són cortines de fum, víctimes utilitzades, objecte d'una activitat residual i mafiosa sense el suport oficial de l'Estat, i per això constitutives de delictes comuns. Mentre es silencia que furtar xiquets i xiquetes a les famílies de la població que havia perdut la guerra després del colp d'estat criminal de Franco, l'Església Catòlica i l'Alemanya nazi va deixar de constituir crim contra la humanitat en 1960. Se silencia que en 1940 es va promulgar l'anomenada Llei Vallejo-Nájera, que va durar fins 1960, i que amb aquesta llei el franquisme va decidir que totes aquelles famílies que no pogueren acreditar estar en condicions d'educar els seus fills conforme als principios del glorioso alzamiento nacional, l'Estat assumia la seva tutela, condició que per suposat no podia complir cap família dels perdedors, i que per acreditar condicions de poder educar els fills conforme a les necessitats de la dictadura, l'Església Catòlica i la Falange expedien els certificats de capacitats als pares. Sistema doble d'exterminar l'oposició després de la guerra, matar o deixar morir per les terribles condicions de vida imposades als perdedors, fent desaparèixer els cossos en fosses comunes i als supervivents desmembrant-los, separant les famílies. I també silencien que les criatures arrabassades a seus pares durant els 20 anys de la llei foren tancades en nombrosos centres de l'Església Catòlica i de la Falange, escampats per tot l'estat espanyol, i que allà dins, les que no foren venudes, majoritàriament patiren fam, necessitats infinites, malalties sense assistència, tracte cruel, inhumà i vexatori, i que també en molts casos foren sotmeses, explotades, reciclades, torturades, violades i reduïdes mentalment fins a estar, les que van sobreviure, en situació de servir al franquisme sense constituir-ne cap risc. Estem en un país de morts segregats, en un estat de morts oblidats. Per això estem ací reclamant permanentment justícia. I la reclamarem per damunt dels bloquejos, parapets, legislacions infamants, dictadures jurídiques i detestables maniobres de liquidació de la memòria exercides pel poder. I per això, més enllà de la seva corcada maquinària, digna continuadora de la darrera dictadura, més enllà dels judicis farsa a suposats defensors del passat històricament recent i molt més enllà del conglomerat d'indignes interessos emanats de la sarcàstica transició, diuen que democràtica, hem acudit al Tribunal Europeu de Drets Humans reclamant-li que exigisca a l'estat espanyol el compliment de les seues més elementals obligacions. Això és, investigar els crims i delictes succeïts al seu territori. El franquisme va voler tota la població perdedora, captiva i desarmada. Per això la va desmembrar. I per això estem ací exigint la veritat, la rehabilitació jurídica de les víctimes i l'aplicació de les lleis als culpables, col·laboradors i beneficiaris de l'extermini. No venim a recuperar la memòria. Mai l'hem perduda. I per això les entitats i persones sotassignades exigim que s'investigui el verdader abast del robatori, segrest i venda de criatures des del 1940 fins al 1960, és a dir, les afectades per la llei Vallejo-Nájera i que exigisquen a les entitats implicades les responsabilitats previstes per les lleis per a aquests casos. L'anul·lació de la llei d'amnistia de 1977, considerada recentment per l'ONU com contrària al dret internacional, i de la llei de memòria històrica de 2007,
verdaderes lleis de punt i final, instruments jurídics que impedeixen investigacions per la responsabilitat en el genocidi. L'exhumació de les fosses comunes amb l'aplicació dels protocols judicial, policial i forense previstos per la llei. I la retirada del monolit als feixistes sobre la fossa comuna de la secció 7ª dreta.